Ens acompanyen cada desembre en compres, en sopars, en festes. És l'època de les Nadales, tradicionals i modernes, tan volgudes com odiades. El cas és que són la melodia per excel·lència d'aquestes festes. Només cal posar l'orella per a saber que el Nadal ja està ací. Pues els tindrem per lo menos hasta després de Reis. Les Nadales són el fil musical d'aquestes festes, Acabé saturant una miqueta. inundant cada racó. Belén, campanas de Belén. Apenes dos notes fan falta Hombre, sí, All I Want for Christmas is You. per a reconèixer el més escoltat. És la reina de les festes, junt a altres clàssics de l'era moderna. A mí no me llaman. No és Nadal sense la felicitació de Bonnie M, Prospero año y felicidad. ni el tambor de Rafael. Los pastorcitos quieren ver a su rey. I a hits que com un disc ratllat sonen de nou en bucle A mi m'agraden per els xiquets, perquè tenen molta il·lusió. entre els més menuts. I altres seran imprescindibles 5 minutos antes de la cuenta atrás. per a l'any nou. Les Nadales ens acompanyen, sí, però ja no es canten tant en carrers i cases. Por las generaciones se ha ido perdiendo. Les corals s'encarreguen del miracle de mantindre viva esta essència. Esa pandereta y aún conservo yo 2 o 3. I estos dies ja han començat els assajos per alegrar-nos les festes. Yo creo que se tendrían que fijar més. Ja saben, donen-li al play que és Nadal.